estudiants de la URB que protesten avui contra el Pla de Bolonya. Temen que aquest projecte europeu obri el pas a la privatització de l'ensenyament superior. Volien simbolitzar que l'Espai Europeu d'Ensenyament Superior priva el pas als estudiants a l'educació pública. Com hem simbolitzat amb els cantaus i tal com hem exposat el manifest que hem llegit abans de fer l'acció. A les 4 de la tarda hi ha preparada una tancada per protestar contra l'Espai Europeu d'Ensenyament Superior i en concret també contra els plans d'estudis que s'aplicaran a la URB. Són imatges del grup d'estudiants de la Universitat Rovira i Virgili que han passat la nit a la Facultat de Lletres. Així acabaven una jornada de protesta contra el Pla de Bolonya. El vestíbul de la Facultat de Lletres tenia ahir aquest aspecte poc habitual: sopar al terra i passar la nit en sacs de dormir. La protesta s'ha acabat al matí.